abans de marxar, què vaig preparar? Sobretot el que parlava ell de la targeta mèdica, és molt important. Jo també em vaig fer una assegurança privada mèdica que per 50 euros l'any et cobreix a tot el món i si passa qualsevol cosa no t'has de moure de casa, que et venen a ajudar. Una altra cosa que és important preparar abans de marxar és els calés, sobretot. Vull dir, els diners és algo imprescindible. No podem anar amb una mà davant i una altra darrere perquè no farem res allà, tot és molt car. No sé, també us aconsellaria poder, si no teniu targeta de crèdit, és algo que vulguis o no, va molt bé. Que no tens diners però vols tornar a passar qualsevol cosa, un cop de targeta i tornes, i és una cosa que us pot anar molt bé. Quan es va buscar feina, és a dir, que no tens feina ja muntada des d'aquí, és buscar molta informació de, per exemple, el currículum, com fer un currículum anglès, doncs ben fet, bàsic, buscar informació de què és el que busquen els anglesos en un currículum, que segurament serà diferent del que busquen aquí, en aquest país. En teoria no has de posar ni la foto, ni l'edat, en teoria no hauries de posar, ni el sexe, res de tot això, perquè ells ho veuen com discriminatori. Perquè si una persona mira el currículum, t'ha de valorar com a persona, no com a home, dona, vell, jove o guapo o lleig. Vaig anar amb el currículum en anglès, sobretot, molt important. Si coneixeu algú que domini molt bé l'anglès, que us tradueixi el títol, per mirar si teniu alguna titulació, quina és la convalidació, perquè hi ha conceptes que per nosaltres els entenem d'una manera i ells l'entenen d'una altra, i tindre una mica clar això. I les agències de treball funcionen molt i molt bé. I simplement és presentar-se allà, donar un currículum, et fan una prova i et donen feina, bàsicament. Tant a temps parcial com a temps full time, és a dir, feines fixes. L'altra cosa és que el món de l'hostaleria, que jo el conec molt bé per la meva experiència, sempre hi ha feina, sempre, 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 sempre. No és que sigui molt ben pagada, és una feina que t'ha d'agradar i és sacrificada, però que sempre com a recurs sempre és allà. Si no t'importa el que vols treballar, t'asseguro jo que hi arribes un dilluns i el divendres tens festa. Ai, tens festa, tens feina. Això segur. Ara, quina feina? No ho sé, però tindràs feina. Vull dir, és superfàcil trobar feina. Llavors, amb el meu company que havia fet disseny gràfic, ell m'explicava que allà el sistema de les pràctiques també és molt concorregut. És a dir, tu entres com a becari, vas fent, i si els agrades, doncs t'agafen, et donen feina i així. O sigui, és una cosa que aquí podeu tenir una mica, el becari és el becari, quan acaba de fer les pràctiques se'n va, que ens quedem sense la feina els becaris, però allà no, allà si els interesses i tal, vas pujant. Sense cap requisit de convenis o històries així. I se salten les normes, però se les salten d'una manera ben feta, no com a altres llocs. Se salten les normes ben fetes, és a dir, per exemple, si tu estàs allà i busques una feina i estàs compartint pis, no tens una adreça o has d'anar al banc o no sé què, que necessites l'adreça per obrir el compte corrent, no sé què, sempre busquen una manera o una altra de solucionar-t'ho. No són tan reacis aquí com allà, perdó, com aquí a l'hora de donar-te feina. Valoren molt l'entrevista, valoren molt el veure't a tu, parlar amb tu, més moltes vegades que no pas el currículum que vosaltres presenteu. Que la imatge ven moltíssim a Londres, la imatge personal, per exemple, però moltíssim. Jo em pensava que eren tonteries, i moltíssim. El món de l'hostaleria és superimportant. Bueno, si treballes a la cuina no tant, perquè ningú veu, però si treballes a fora és importantíssim. I no et dic ser guapo, ser lleig, sinó la imatge que dones, i depenent del camp on te treballes. És una cosa que valoren molt. T'has d'espavilar, has d'anar, clarament, has de fer una mica el pardillo, perquè, vulguis o no, ets l'últim que acaba d'arribar, no coneixes res. Clar, en aquests moments d'enyorança el que és important és conèixer algú. I parlant de conèixer algú, doncs la manera més fàcil, la manera més tradicional, la que passa més sovint, és a través de la feina,
que coneixes a gent, et crees el teu cercle d'amistats o de coneixences i això és el que t'ajuda a tirar endavant en aquests moments durs. Està molt bé a l'hora d'estar allà, posant-nos en contacte, també hi ha molts casals catalans i hi ha molta gent, posant-nos en contacte amb ells. Vigileu perquè és una eina de doble fil, de doble tall també. Perquè quan estàs allà, i si a mi també em va passar força, com que sempre estàvem catalans, arribava un punt que deies, vale, de les 24 hores del dia, quantes hores he parlat en anglès? Quan vas al Lidl i quan estàs a les pràctiques i ja està. Si tu vols aprendre anglès, jo el que et recomanaria seria, poder no vagis a Londres, vés a alguna altra ciutat que estigui una ciutat una miqueta gran, però poder no capital, si vols aprendre l'anglès. Ah, l'altra cosa que crec que és important és si parleu altres idiomes a part del català i el castellà. Això sí que és, això serveix molt. El primer que has de fer és això, és tindre número de telèfon anglès, sobretot perquè, clar, és això, si tu vas si no, a buscar no feina, on t'han de trucar, si no. I a més, és força econòmic. Sí, molt més econòmic. L'internet també és molt barat, el mòbil, o sigui, és força econòmic.